Bé, l'enfocament que agafarem avui amb el tema d'orientació en temps de crisi seria acompanyament professional a la inserció laboral. I per tant el que m'agradaria veure és com es fa una orientació des del punt de vista d'un professional que es dediqui a l'ocupació. Comencem amb la definició, definició d'orientació. Us he marcat en blau les vegades que surt la paraula competència. Un concepte destacat és orientació, és procés, i per tant ens arriben les persones d'una trajectòria professional, doncs estan en procés, en moment del procés diferent. En els seus orígens potser havia sigut orientació en l'àmbit acadèmic, orientació escolar, però ja fa molt de temps que circula en l'àmbit professional i en l'àmbit laboral, i ara en moments de crisi, així ho veiem claríssimament, que tothom pot tenir en un moment donat una necessitat de ser orientat. Qualsevol edat i al llarg de la seva vida determinar les seves capacitats, les seves competències, si es pot aquí, els seus interessos. L'orientació és això, és un procés de presa de decisions. Posar sobre la taula informació, pros i contres, perspectives, visions, perquè la persona prengui les decisions pertinents. Gestionar el recorregut de la seva vida professional. Ens trobem persones en aquests moments que tenen la dificultat d'aquesta gestió, probablement perquè fins ara no havien hagut d'assumir el protagonisme, l'apoderament d'haver de gestionar aquest camí. Que no us imagineu sempre que l'orientació és una entrevista amb una persona que vol ser orientada i un orientador. Fem també una feina d'avaluació de les competències, fem suport i també fem ensenyament. Ajudant a la persona a adquirir, si no les té, o a desenvolupar, si no les té amb un grau suficient, les diferents competències que hi poden haver, a vegades més específiques, però sobretot, si estem més en l'àmbit de l'orientació i no tant de la formació, sobretot ajudem en el desenvolupament de les competències transversals. I en un moment de crisi hi ha més persones en situació d'atur, menys recursos i més persones per atendre, hi ha més demanda de feina que oferta de feina, i a més hi afegim un alt índex, un alt nivell d'atur estructural, que això ja és amb independència de la crisi. Orientant temps de crisi, podem fer una feina a curt termini, i de fet hem de fer una feina a curt termini, però després hi hauria una altra feina que és més a mig llarg termini. A curt termini seria de què pot treballar ja aquesta persona. A mig llarg termini, que també ens afecti els orientadors, seria treballar amb aquesta persona de quina manera pot augmentar les seves competències perquè d'ara endavant pugui sortir d'una situació de precarietat. O sigui, treballar els dos nivells. No? A nivell d'intervenció, un nivell a curt i un nivell a mig llarg termini per ser realistes amb la situació de la persona. Una altra cosa que ens toca de la vora amb aquest objectiu curt termini, moment de crisi, és tot el tema de la gestió emocional. Trobar feina està resultant difícil, els que us hi dediqueu us hi esteu trobant, gent que tira la tovallola, gent que tira la tovallola abans de començar. Tercer, suport, o sigui, si la feina de l'orientador és fer una feina de suport. De suport vol dir de facilitar recursos, de facilitar informació, de facilitar pros i contres. Objectius a mig llarg termini serien itineraris més llargs, treball més llarg de tot, tant de la gestió emocional, però sobretot de temes de formació i de desenvolupament competencial. I aquesta societat de coneixement necessita gent amb un bon nivell d'educació, gent formada. Hem de fer que la gent tingui un bon nivell educatiu, i això passa per una feina professionalitzadora on hi hagi unes bones competències específiques també. Tres components que condicionen l'ocupabilitat. Un component és el mercat, un altre component és el bagatge personal i un altre component són les estratègies per saber-te moure en aquest mercat. Les persones són més o menys ocupables, tots nosaltres som més o menys ocupables, en funció de com estiguin aquests tres factors. Estem en un moment on en aquests moments hi ha molt poca demanda de treballadors. Si volem mantenir l'ocupabilitat, si volem mantenir la probabilitat de ser contractats, doncs hem de tocar altres cargols. Cargol de bagatge personal, els que en coneixeu ja sabeu, la motxilla. Què portem a la motxilla? Per tant, tenim possibilitat d'acompanyar a les persones en el procés d'orientació bàsicament en aquests dos àmbits.
en informar, en assessorar, en orientar sobre temes del bagatge personal i com ampliar-lo, i tenim també la possibilitat d'acompanyar en com arribar a les ofertes que hi ha en aquests moments al mercat de treball. Doncs és veure en concret quins sectors van cap a baix, quins es tanquen, quins tiren cap amunt, quins estan sortint. Veiem, per tant, que les competències són importants, que una part de l'ocupabilitat de la persona ens la donen les competències. Doncs haurem de veure quines competències són necessàries en un moment com aquest. I cada un d'aquests mons, un món líquid, un món que avança molt ràpid i un món en crisi, exigeix unes competències diferents. En tot cas, per a aquesta societat més líquida, ens cal unes competències diferents que en una societat on saps que tot serà rutina. Necessitem una dosi d'autoconfiança. I l'autoconfiança, justament, és una competència que està molt a la base. I molt a la base de la personalitat i molt a la base de que si aquesta no hi és difícil construir-la sobre les altres competències. Emprenedoria no necessàriament ho vinculeu a empresa, a fer empresa. Emprenedoria seria ser emprenedor i per això ho he posat a la mateixa casella que la proactivitat. És fer-se responsable del mateix, tenir iniciativa, gestionar-te, ser autoliderat-te, apoderar-te. Aquí he posat emprenedoria en el sentit d'apoderament, per això proactivitat. La proactivitat, vinculat a iniciativa també, seria la competència de fer que les coses passin. Per tant, autoconfiança i aquest caràcter emprenedor, d'apoderament, de proactivitat. Una altra cosa que és important és la gestió de les xarxes afectives. Necessitem estar en contacte amb els altres professionals. Crear xarxa és construir en comú, és ser reconegut, és avançar. Aquí ara no us ho agafeu només el tema de creació de xarxes efectives, només com una cosa que he de fer quan trobo feina. La gràcia del networking no és que només l'aplico quan estic buscant feina. La xarxa del networking és que estan al costat d'altres persones que també estan pensant com jo, amb la mateixa feina que jo, entre tots construirem una cosa nova en comú. Els orientadors hem d'acompanyar també en aquest procés de descoberta de LinkedIn i Facebook i xarxes de contactes efectives. És comunicació. El punt següent, vinculat al que us estava dient ara, és de què serveix tenir molta xarxa si no hi dius res. L'adaptabilitat. En un entorn líquid hem de ser flexibles i hem de ser adaptables. Quines competències són necessàries en un món com el que estem vivint, que és un món en evolució constant? La primera competència importantíssima és tenir una disposició a l'actualització. Com fem aquesta actualització? Hi ha moltes maneres. Una manera és formant-se, una altra manera és llegir, una altra manera és imitant una altra persona que ho fa més bé que tu. Hi ha mil maneres de fer-ho. La qüestió és que tu tinguis aquesta predisposició a anar-te posant al dia. En un món d'evolució constant és molt important que sapiguem també treballar en equips multidisciplinars. Necessitem clar en formiguetes o abelles construir conjuntament amb els altres. I això implica necessàriament treballar en equip, que significa construir conjunt, tenir idees, acceptar idees dels altres i prendre decisions i treballar en funció de les decisions que s'han pres conjuntament. La proactivitat ens torna a sortir i l'adaptabilitat ens torna a sortir. Torna a sortir la comunicació. Quan no comuniquem, els canvis no s'accepten. I molt, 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 molt important la competència de gestió de la informació. La gestió de la informació seria la capacitat de saber on anar a buscar la informació, saber cribar quina informació és fiable i quina no. En un moment de crisi, autocontrol, quan aquí he posat autocontrol, vol dir autocontrol emocional. Al costat d'aquest autocontrol emocional, una altra competència bàsica en aquests moments, que és la tolerància a la frustració. L'autoconfiança torna a sortir. Ara aquestes són de mentre estem buscant feina, no? Però clar, i quan tenim feina? Quines competències en un moment de crisi necessitem? Necessitem, us les poso en un pack, si voleu, el ser resolutiu i el treballar amb qualitat. I com ja us ho havia explicat també bé, en un moment de crisi, la gestió de les xarxes efectives torna a ser el mateix. Aquí sí, més en aquest sentit, del networking en el moment de recerca de feina. La xarxa de contactes és bona de tenir-la perquè serà una molt bona manera, estaven a la banda d'abans, de l'actualització professional. Les que han anat sortint una mica repetides seria l'adaptabilitat, la proactivitat, el treball en equip, la resolució de problemes, aquest punt que us deia de ser resolutiu. En la resolució de problemes hi ha un punt
de resolutiu d'espavíling, hi ha un punt de fer les coses àgils. Bé. La competència interpersonal, que ha sortit abans com a comunicació, la planificació i l'organització, pel que dèiem, a totes les feines, no només als orientadors, ens passa això, a totes les feines s'ha de fer més amb menys, per tant, la planificació i l'organització també és una competència important ara, la preocupació per fer la feina ben feta i la disposició a l'actualització. Aquestes són especials, a més de, no vol dir en lloc de, sinó a més de, les que necessitem ara en un moment de crisi. Què necessitem? Creativitat al poder. Hem de tenir una creativitat que ajudi a la persona a trobar un nou objectiu professional o una estratègia per arribar a l'objectiu professional que tenia fins ara. Vinculat amb això, la transferència. Llavors aquí la transferència és quan et ve una persona i et diu no estic trobant feina del que a mi m'agradaria i a lo millor és que realment hi ha molt poques ofertes del que aquella persona li agradaria però la persona necessita treballar, és descobrim quines competències tens i mirem de transferir-les a una altra feina. Llavors, en un moment de crisi on hi ha un poquet recursos, una manera d'aprendre és fixant-te, veure quina competència et vols treballar, observar qui en el teu entorn, també autoobservar-te tu de quines competències tens i quines no tens, i llavors d'aquesta observació dels altres, veure qui potser té més desenvolupada que tu aquesta creativitat. Modelar és una forma d'aprendre del qui tens al costat. Important acompanyar la gestió de les emocions i l'autocontrol de l'altre, però també acompanyar i gestionar les teves emocions. Més competències transversals que és bo que tinguem. Visibilitzar el currículum ocult, eficiència i efectivitat. La definició d'eficiència és això justament, és fer el màxim possible amb els mínims recursos. Col·laborar per fortaleses és una manera de ser més eficients. Més que intentar abarcar-ho tot, abarcar-ho tot, a més en un moment en què no hi ha recursos. L'orientació sempre va a la persona, però és possible fer-la i fer-la bé en grup. Manual de carta voldria dir quins serveis decidim fer a la nostra entitat. És una mesura eficient perquè tens un bloc més o menys organitzat, però en canvi la gent només passa per aquella part de l'itinerari que li convé. Treballar en grups d'horitzontalitat, de persones que estiguin fent el mateix procés de buscar feina o millorar la seva feina, treballar des del voluntariat o treballar des de pràctiques. I també és important que fem avaluació de resultat. Bueno, aquí us he posat una tècnica de la programació neurolingüística, que és la tècnica de l'escalador. Els escaladors que han de pujar una muntanya no s'ho miren de baix a dalt, sinó que s'ho miren de dalt a baix. Miren a on han d'arribar, i apuntant allà on han d'arribar, miren quins trams hauran de fer i on hauran de posar el peu. Doncs això és el que, quan fem l'acompanyament, hem de projectar. On ets, personatge que està aquí baix i que vol pujar a la muntanya, a on vols anar, en aquests trams hi pot anar formació, hi pot anar experiència, hi pot anar coneixements, hi pot anar actituds, hi pot anar habilitats, hi pot anar mil coses que s'han d'anar fent per arribar fins allà. Què més? És l'orientació. L'orientació no és només atenció a la persona. L'orientació és una part d'una ocupació més ampla, que en podríem dir l'ocupació de l'ocupació. Un tècnic d'ocupació fa més coses i és un intermediari del mercat de treball. No som només persones que tenim gent en el seu trajecte, sinó que farem bé la feina si i només si estem en contacte amb el que passa en el mercat de treball. En un moment de crisi hem de ser més productius que abans. L'orientador ha de tenir una ànima de prospector. Orientar no és només escoltar. Orientar és resoldre. Coneixement de les ocupacions i dels seus requisits. Actualització dels canals de cerca de feina. Quina és la nostra tasca com orientadors en un moment de crisi? El responsabilitzar-se cadascú del seu propi projecte professional. Identificar i prioritzar. Identificar què? On sóc? On vull anar a parar? I en aquest moment de la meva vida, què prioritzo? Molt important l'autoconeixement, no ho podem fer tot, no tenim totes les competències i acceptar els nostres límits també està bé. Per tant, autoconeixement i transferència n'hem parlat molt ja. És aquest punt de poder reorientar amb les competències que ja tinc, amb les que ja tinc a la motxilla, cap a quina altra àrea podria anar que potser tingui més demanda. I per tant, actitud proactiva, revisió contínua de la nostra feina. Segon apartat important de la responsabilitat de la trajectòria, informar-te, formar-te sobre el mercat del teu territori, igual respecte als canals de recerca
i sobretot en aquest punt de formar-se i informar-se sobre el mercat laboral, fer el possible per estar el que en castellà diríem en medio del meollo, no? Estar en el nucli neuràlgic. No és el moment de posar-te en un únic objectiu i a més aquest objectiu molt concret. Si estàs buscant feina, obre objectius i obre disponibilitat. Més coses que podem fer en aquest recorregut de responsabilitat seria desenvolupar competències, totes les que ens facin falta, potser ens falten de bàsiques, potser específiques, potser transversals. Per què és important aquest punt d'autocrítica? Què és el que m'està dificultant l'accés al mercat de treball? Mira-t'ho des del punt de vista de la persona que t'ha de contractar. Tu et contractaries? La formació, a part de ser facilitadora d'allò que sigui el programa formatiu, els continguts formatius concrets, també és una possibilitat d'entrar en contacte. En un curs de formació, això ho pots trobar, perquè connectaràs amb gent que s'hagin apuntat més o menys en els mateixos interessos, perquè vindran probablement formadors en aquest curs, que també són del mateix àmbit, perquè potser hi ha pràctiques i per tant entraràs en contacte amb entitats que també són d'aquest àmbit, o potser no hi ha pràctiques però hi ha visites i les visites, cada visita també és un punt de contacte. Important, penso jo també, que sapiguem donar sentit a les coses que fem. Donar sentit és donar possibilitat a actuar, a fer, valorar allò que tenim i allò que assolim. També podem ajudar a crear una llista d'objectius més abastables. El tema de la implicació personal, la implicació de fer-te responsable de l'altre. Va molt bé, a vegades, fer una orientació en col·lectiu perquè tots ens responsabilitzem de tots. Doncs aquest punt de responsabilitzar-nos de totes les situacions i de veure que tothom té les seves històries, doncs és fer tribu, no? és fer pinya i és implicar-nos, penso, com a societat. Moltes gràcies per haver vingut i molta sort amb els vostres acompanyaments professionals.